participem a la Xinxeta, que és un grup que hi ha aquí a Berga. Ens deixem participar en algunes activitats i una de les que hem participat aquest any és el sopar del pa amb oli, que és una activitat que organitzen els de Mans Unides de Berga, i com a pares el que podem fer és conèixer què fa aquesta entitat, perquè els nostres fills en un futur participaran en d'altres coses, com són les tòmboles, el sopar amb pa amb oli, aquestes coses. Nosaltres aquest any vam participar doncs, al sopar del pa amb oli, els nostres fills van ajudar a parar les taules i es van ocupar també de fer el sorteig. I com a pares el que té de positiu aquesta activitat és que compartim la taula amb els monitors i podem intercanviar opinions dels nostres fills, ajudar a reorientar les activitats que s'organitzen durant l'any i a més ens agrada molt. Per tant, seguirem participant en les activitats aquestes del pa amb oli.